Nosaltres, en principi, som el José Morgadors i el Ferran, que és un entusiasta, molt entusiasta de la comunitat. I llavors, bueno, nosaltres ens vam repartir una mica quina era la tasca, diguem, la presentació aquesta, no? I a mi em van reservar la part aquesta de una mica els antecedents i una mica posar en valor doncs, les singularitats i posar en valor doncs, la comunitat Aplec 2.0. Ferran farà una més una explicació a partir de la vivència d'una persona que, ja, que s'hi ha incorporat en un moment determinat i que donarà doncs, quines han sigut les seves impressions i la seva vivència d'aquesta incorporació. I Paco ens farà una mica una visió, una trajectòria, eh? Sí, una trajectòria una mica dels objectius que ens estem proposant. I llavors, mireu, jo quan estava preparant aquesta presentació i l'estava fent els últims retocs, ahir al vespre i la tarda, llavors resulta que hi estava una mica doncs, repassant, no? D'on venim, quin ha sigut els antecedents d'aquesta comunitat, no? I com us ha parlat abans el Salvador, doncs, recordava una mica doncs, els antecedents, que són la comunitat de la CIRSO, que amb el qual es va elaborar doncs, un pla estratègic en el seu moment, no? Això va ser el 2009, no? I com cap al... ja en el 2011 hi va començar a haver algun document, que fins i tot hi he trobat alguns documents que posaven CIRSO a Aplec, és a dir, ja hi havia les dues coses, no? Perquè al fi i al cap l'Aplec no és res més que una de les propostes que va sorgir en aquell pla estratègic de la CIRSO, una de les propostes de millora, era justament doncs això, l'Aplec, no? Una de les que ens va il·lusionar més a tots plegats, una de les que ens va atraure més i que vam pensar que valia la pena doncs, posar-hi més esforç, era aquesta, no? I estava intentant fer això, una mica recordar, no?, aquests orígens, no?, i també quines eren les característiques i singularitats que té doncs, la comunitat aquesta de l'Aplec, no?, i una mica doncs, també de la CIRSO, no? Però ja us dic que això, ahir la tarda, quan em va comunicar que hi havia dos ponents que finalment no podien venir, que no teníem control, vull dir que no ho sabíem, no?, i que fins a l'última hora doncs, va ser que no podien venir, no?, i que i, doncs, avui doncs, no hi serien, em vaig estar rumiant una mica si aquestes singularitats, que ara us diré després i que hi vaig recollir, si aquestes singularitats eren realment el que més era peculiar de la nostra comunitat o si hi havia alguna altra cosa que encara destacava més d'aquesta comunitat, no? I finalment vaig pensar que sí, que hi havia algun altre element que encara ens definia molt més que no pas aquests elements que jo tenia recollits i que ara us llegeixo, no? Que són, per exemple, el fet de que la comunitat aquesta de l'Aplec i la de la CIRSO també és l'única comunitat del programa Compartim que es defineix més que per una feina, sinó per la qüestió d'un àmbit territorial. És a dir, el que ens defineix és que som de Tarragona, que som dels serveis territorials de Justícia de Tarragona. Això és un tret diferencial, no? L'altre tret diferencial és que aquesta comunitat es defineix per l'àmbit territorial i, a més, inclou gent que treballa dintre l'àmbit de justícia però amb qüestions ben diferents, des de qüestions administratives, des de qüestions de normalització lingüística, a la justícia juvenil, etc. Que ens inclou una mica tots, independentment d'una mica el rol i el treball que desenvolupem, no? Després que també com a singularitat és una comunitat que inclou com a entusiastes la Plec, no?, els caps de servei dels serveis territorials. Això també és un fet diferencial important que no es dona en d'altres comunitats, diguem, no? Un altre fet important i que no cal oblidar és el tema de que és l'única comunitat que es desenvolupa fora de l'àmbit estrictament, és a dir, que fa la jornada, el que estem fent avui, fora de Barcelona. Som els únics que fem això fora de Barcelona. És a dir, les altres totes es fan al centre d'estudis i aquesta és l'única que hi ha, doncs, tant la CIRSO com ara la Plec, doncs la fem fora de Barcelona, no? Després, és una comunitat que ha sabut incorporar
dintre del seu funcionament i ha tingut la capacitat de poder incorporar diferents directors territorials, ens han passat tres en aquest període, de colors i tarannàs diferents, i que ha sigut capaç de poder-los incorporar i de poder-los vendre una mica el producte aquest, diguem, no? I bueno, això també és una mica excepcional, no? Però aquests tres diferencials, aquestes coses que us estic dient, doncs, que ens diferencien de les altres comunitats, no? Vaig rumiar que a darrere d'això encara hi havia algun altre tret que era encara més característic de la nostra comunitat, no? I aquest tret era la gent que la conformem. I més que la gent que la conformem, la manera d'emprendre'ns aquesta tasca per part de la gent que la conformem, no? Un primer tret que penso que realment és significatiu és el fet de la creença. És a dir, els membres de la comunitat ens ho creiem. I això, el fet de creure'ns-ho, és el que fa possible que això tiri endavant. És a dir, perquè totes aquestes qüestions diferencials i singulars que abans hi he explicat, que d'alguna manera per algú altre doncs, pot ser una peculiaritat, una curiositat, també per molta gent és una dificultat. És a dir, és una qüestió a superar, diguem, no? Un repte a superar. I que aquest repte a superar, la manera de superar-lo és creure's en el que estem fent. I penso que això és una de les qüestions que ens ha portat a estar on estem, no? La segona qüestió important és el tema de l'esforç. És a dir, un bon projecte, un ben dissenyat, una bona idea, fins i tot el que es deia abans, no serveix de massa si a darrere no hi ha molt esforç. Aquests dies que estàvem una mica doncs, recollint informació de la comunitat i tal, què hem fet aquests temps? Home, si ha estat molt de temps, la part més de comunicació, la part de la Catalunya ha estat una mica parat i tot plegat, què hem fet? I vam recollir els documents que havíem fet, no? I van sortir doncs, 20 i tants, l'Enric va fer una mica, els va posar ben posadets, i els va, 242 folis, 20 i tants documents, utilitzant tota mena de recursos participatius. Aquí s'han fet enquestes, aquí s'han fet doncs, valoracions i aportacions per àrees, és a dir, hi ha hagut tota mena d'intents de propiciar la participació de la gent. No? I la tercera qüestió és la perseverança. És a dir, aquí ha calgut ser molt perseverants, perquè ha calgut superar molts obstacles. D'entrada, la idea que hi havia al darrere era una idea que quan vam anar amb alguna de les a vendre-la, diguem, a intentar doncs, que trobar suports, ens van dir que no ho tenim ni ja ens agradaria ja que el departament tingués una cosa així, però és que clar, ni el departament ho té això, i per tant, ostres, això és que pica molt alt, és molt complicat. D'altres llocs, d'altres arguments eren, no home, si això ho teniu, si ja hi ha l'internet i això ja més o menys ja ho teniu superat, no cal, per què voleu ara? I va caldre una dosi important de perseverança, no? I això, com us deia abans, el fet aquest de que a última hora hi hagués dues persones que no haguessin acudit aquí, és el que em va fer despertar el tema, dir, bueno, això és una dificultat més, és una prova més de que estem lluny, de que a vegades un projecte se'l veu una mica allunyat i que costa una... I que em va fer pensar de dir, bueno, això serà una cosa més que haurem de superar, un repte més que haurem de tirar endavant i que haurem de superar. I que, i bueno, és qüestió només de posar-s'hi, no? Jo crec que les nostres eines, les que hem d'utilitzar, les que hem utilitzat sempre, les que hem de seguir utilitzant, són aquestes tres, no? És creure en el projecte, creure-hi fermament, esforçar-se i perseverar. Jo crec que això és el que ens ha permès estar aquí, és el que ens permetrà aconseguir doncs, l'objectiu que ens hem marcat, no? Fins a aquest moment, i després això amb la intervenció doncs, del Jordi i l'Anna ja es veurà, la feina que podien fer els entusiastes i que podien fer diguem de la comunitat, diguem, hem arribat fins bastant al que nosaltres puguem fer. Ara hem arribat a un punt que
hem preparat les sinergies i hem intentat aconseguir les col·laboracions necessàries per poder-ho acabar de tirar endavant, i estem en aquest punt. Ara estem en el punt de que hi ha algun pas que algú ens ha d'ajudar, com es veurà també en la presentació del Paco, que hi ha una imatge que ho il·lustra molt clarament, doncs ara hi ha algú més que ens ha d'ajudar a poder-ho acabar d'implementar. És a dir, nosaltres estem disposats a un cop això sigui possible, estem disposats a provar-ho i a intentar afegir-hi totes les millores que siguin possibles, diguem, no? I bé, doncs la meva presentació és aquesta, diguem, ara la feina que ens toca és això, intentar acabar de forjar aquestes sinergies, superar els obstacles que ens puguin venir i no deixar de creure, esforçar-nos i perseverar per tirar aquest projecte endavant. Molt bé, Jordi, gràcies, brillant, brillant, com sempre. La teva part. Bon dia a tothom, sentiu bé? Sí? Doncs bé, jo estic aquí una mica com a una part integrant de la comissió de coordinació d'aquest projecte, i jo vindria més que res a explicar-vos una mica ensenyar el meu testimoni, no? La meva participació en aquesta comissió. Ha sigut, m'ho he passat molt bé, he disfrutat molt, em considero molt millor del que era fins ara. Tu em vas comentar, no ho diguis, ho tinc que dir. Aquesta gent té un talent impressionant. Estan per damunt de... Jo crec que hi ha... Bé, passaríem dies i dies analitzant el que són capaços de fer. Llavors jo, si més no m'ho crec així, jo us vinc a representar el sector, diguéssim, doncs, més planer de serveis territorials en aquest aspecte. I em sento orgullós de ser així, perquè, entre altres coses, ells pensaven, rumiaven, projectaven, feien memòries, jo estava allí sempre una mica passiu, moltes vegades expectant, fins que al final vaig dir, has de ser crític. Assumeixes un rol que és el teu, és el de representar a la població, a la ciutadania, que de moment encara no entén ben bé què és tot això, i llavors és quan vaig començar a disfrutar moltíssim les reunions que es feien a les tardes, als matins. Doncs realment, quan vam creure i vam veure tots plegats que el problema que ens unia era el mateix, era millorar el que és el servei públic dins el que és casa nostra, serveis territorials de justícia, és quan a tots ens va obrir els ulls i vam veure que havíem d'anar cap al mateix objectiu. Treball col·lectiu, compartit, cooperatiu, treballant de forma, considerats de forma individualitzada, no som res. Si ho fem d'una manera col·lectiva, d'una manera participada, d'una manera de projecte, compacte, units, som molt, molt grans. Quanta gent, i estic veient gent, que fa coses de manera individual, que fa coses molt bones, però que probablement, doncs, pel fet de no posar-ho a l'abast de tothom, o posar-ho a l'abast dels companys, o posar-ho a l'abast de fins tot els seus caps, sóc intermig, Marc, jo sóc un càrrec intermig, doncs, ostres, estem molt, molt, molt desaprofitats. Molt, molt desaprofitats. Els companys em refereixo que no ofereixen aquesta informació. S'ha de saber, no per més informació tindrem més poder, en absolut. Hem de saber gestionar la informació. Les TIC ens ajuden, les TIC són un instrument, que ningú cregui que les TIC ho solucionen tot, ni molt menys. Som les persones. No sóc humanista, però realment entenc que som nosaltres els que amb aquest canvi de cultura, jo crec que vinc a explicar una mica tot això, aquest canvi de cultura, aquesta forma nova d'entendre el treball col·laboratiu, doncs ens ajudarà a ser molt millors, a respectar-nos més. Jo em veig ara mateix, insisteixo, estic molt content de pensar com penso. Jo abans no ho pensava, tot això. Jo abans tot això no ho pensava. Fixeu-vos, jo explicava a vegades perquè ens hem fartat de posar símils, metàfores, intentar posar-li un dibuix amb tot això que fem, quantes reunions hem tingut, però què som, d'on venim? A veure, insisteixo, vinc del poble planer. Hi ha una cosa molt clara, que si algú recorda la temporada 2009 del Guardiola, sé que m'ho retraureu tota la vida, però ho tinc que dir en públic, és a dir, aquells personatges que no eren tan bons, que eren mediocres, van esdevenir molt i molt i molt bons. I sabeu per culpa de qui? Doncs per gent com el Leo Messi, gent com el Xavi, gent com l'Iniesta, que van facilitar que els defenses arribessin fins l'àrea,
fessin el seu passe de la vida i fessin fins tot un gol. Vull dir, el que vull dir és que els companys que tenim al voltant, entre tots, si fem pinya d'una manera harmoniosa, sincronitzada, equilibrada, bonica, no dic que acabi sent art, com és el futbol, però sí podem aconseguir uns reptes brillants, brillants, prou cortines, prou portes mal tancades i no podem treballar de manera aïllada. És a dir, quan jo entro en un lloc i dic unitat administrativa de... unitat administrativa, és que ja ho estem dient, unitat administrativa. Si formem part d'un òrgan i som una persona, digueu-li com vulgueu, no pot ser que l'ull mira en un costat i al cap de 3 dies li arribi el cervell. No sé si no m'he explicat prou. Han d'anar com a òrgans, com a persones, de manera justa, equilibrada i sense trencar-nos cap de nosaltres, cap principi, perquè és el mateix. Bé, una mica la introducció, ara aniria ràpidament a explicar-vos el que crec jo i el que aquests senyors em van ensenyar i el que tots vam arribar a entendre, què és l'APLEC per nosaltres, què pot arribar a significar. Si anéssim de més a menys, entrant aquesta nova de treballar diferent, és a dir, de l'objectiu més primari cap a les conductes que particularitzarien aquest nou projecte, jo entenc que Salvador hem aconseguit una cosa molt gran, que és que de manera comuna i tots entenguem que hem de gestionar la informació i el coneixement de manera col·lectiva mitjançant la implantació d'una nova cultura dissenyada en compartir i coparticipar en la gestió de la informació. Vull dir, que ens permeti el seu ús i la seva explotació per a la millora en la presa de decisions. Estic pensant en les unitats administratives, suport judicial, agafats de la mà. Gestionar d'una manera més eficaç, quan dic eficaç és efectiu i directe en aconseguir l'objectiu, també econòmicament, aconseguit sense massa esforços i en poc temps, i sobretot d'una manera eficient, que crec que és el gran quid de la qüestió. Eficientment vol dir obtenint-ho amb menys recursos, igual o fins i tot més. Està molt de moda això. Aconseguir una forma de treballar, per tant, més crítica i responsable que es basi en el qüestionament horitzontal, marc, sense jerarquies. Estic totalment d'acord, i sóc intermig, però estic totalment d'acord. Sense jerarquies innecessàries. Molt bé, llavors, per aconseguir tot això, què és el que no hauríem de fer? Què és el que no hauríem de fer? No hauríem de creure en que no tenim autonomia per gestionar els recursos. Tampoc no hem de pensar que no podem compartir el coneixement, no compartir, sobretot, Salvador, l'experiència. Tampoc, davant d'alguna consulta que ens puguin fer, a mi això no em toca. O també podem dir allò de... és que la persona que ho porta ara no hi és. O possiblement truqueu més tard. També podem dir, és que ha sortit a esmorzar. Tampoc no s'ha de fer tot això. Les dificultats, per tant, que puguin sorgir, aquella persona, a mi sí que m'afecten. D'acord? Què hauríem de fer, per tant? Què és el que s'hauria de fer? Doncs hauríem de participar activament en el relat col·lectiu, la informació ha de circular, el coneixement ha de ser transversal, hem de tenir la certesa, la creença que només nosaltres, que som les persones que estem directament relacionades amb la tasca, som els que la podem modificar i, per tant, ningú millor que nosaltres, hem de ser els indicats per poder prendre les decisions de com tractar la informació, la nostra informació. Aquesta nova manera d'entendre el nostre treball ens portarà inevitablement a un bon clima, a un ambient de treball molt millor, més solidari, companyonia, en la consecució dels nostres objectius. Si estem a gust, probablement, el fet que estiguem a gust, les persones se senten satisfetes, i si estan satisfetes, segurament rendiran molt més. Els resultats seran més brillants. Obtindrem la informació desitjada i necessària, produïda i editada al llarg del temps, en qualsevol moment i en el termini i esforç possible, en benefici sempre del grup. La informació per nosaltres i des de nosaltres, de baix cap amunt. Ens haurem d'organitzar i estructurar la informació de manera que ens sigui més còmoda i més fàcil de treballar individualment i col·lectivament. Què guanyarem amb tot plegat? Amb tot plegat el que guanyarem, si fem tot això, serà reduir el temps en localitzar la informació de resposta de males necessitats, reduir considerablement el temps i els esforços emprats en respondre a les consultes de caràcter tècnic o d'altres requeriments d'informació, també augmentarem el nombre d'alternatives en la presa de decisions, això és molt important, de cara als problemes que ens trobem dia a dia amb les unitats administratives i el cap del servei, Jordi Gibert, en Alcaraz, ens trobem constantment amb molts problemes que realment a vegades no tens la suficientment diversitat de solucions. En tens 3, 4 i has de decidir molt ràpid.
En qualsevol membre del grup sigui capaç de servir-se d'explotar la mateixa informació, augmentarem la credibilitat, serem més autèntics, més legítims, perfeccionarem. Augmentarem la transparència en seguretat jurídica, en informació veraç, tractada, actual i sobretot autèntica. Jo, abans de m'agradaria continuar, si quan estàvem fent tot això, jo quan era petit vaig veure una pel·lícula de l'any 1976, que moltes vegades l'he anat recordant al llarg del temps, des que vaig entrar a l'administració i fins i tot abans d'entrar-hi, no? Que és quan existeix aquesta desconfiança vers el grup, quan hi ha aquesta descoordinació, quan no existeix la cooperació, quan hi ha fins i tot el sentit individual de l'aïllament, és quan es pot produir, Paco, si fas el favor d'ensenyar-nos aquests dos amics nostres, ben coneguts, què els succeeix quan volen aconseguir un document. Un document, veureu al final del vídeo, que és quan al final s'emprenyen, acaben emprenyats i diuen, bueno, escolta, hem de fer el que ells fan a nosaltres. I el que fan és això. Bueno... Mentre va baixant la imatge, us ben asseguro que el Ferran no s'ha pres res. No s'ha pres cap substància estimulant, ni... Señorita, ¿es aquí donde se consigue la forma A39? A38, pero no está aquí. Tiene usted que ir a... No, señorita. Se trata de la forma A39 como está estipulado en la nueva circular B65. ¿La nueva circular B65? Espere. Oye, ¿has oído hablar de la circular B65? Que para la circular B65? Respecto a la fórmula A39, no, habrá que informarse. La oficina del jefe de coordinación de los archivos siente abierta. Creo que está en el quinto piso, escalera, este pasillo B. A mí siempre me han dicho que el que cal es tener muchas ganas de conseguir y trobar muchos amigos que también tinguin ganas. La circular B65, respecto a la forma A39, no nos la ha entregado el servicio de mensajes y nuevas circulares, y tiene planta baja, escalera 2, pasillo 1. ¿Cómo? ¿Una nueva circular? No estoy enterado. Vamos a ver al coordinador general. ¿Dónde está? Bé, doncs ara que el Paco ha apagat el vídeo, és igual. Tractava de superar 12 proves. Aquesta era la 8a prova. Entrar a l'administració i sortir viu. Hey, caballero. Estoy ocupado. ¿Pero qué desea? Tan solo la forma A38. Tómela y ya no moleste. Los empleados están muy ocupados. Bé, és una paròdia, és quan existeix aquesta descoordinació, aquesta mala identificació en el grup, no? Perdre un paper a vegades et fa sentir-te insegur. Bé, en fi, jo acabo ja, Salva, però només amb una coseta. Voldria escenificar-vos què va succeir el mes de juny, un mes que vam tenir Enric, no sé on estàs, Enric Travesset, no sé, Enric, també component del grup de coordinació, vam fer moltes reunions el mes de juny, la cosa es coïa, la cosa cremava. I els meus companys de feina sempre em deien, la Patrícia, la Núria, el Salva, companys, Eulàlia, em dèieu, doncs, què passa, quines reunions, què fas aquí dins tants dies, de què esteu parlant, què és això de les carpetes, què és això de la plec? Perdoneu-me, són 3 minuts. Ferran,
Ens preguntàvem què són tantes reunions últimament. Pots explicar-nos una mica què nassos és això de la plec? Que vostè a tots tan atrapats? Bé, és gratificant participar i em sento molt satisfet. Encara que sigui contribuint-hi modestament, amb els caps, i crec que el meu paper és el de representar una mica aquells que no esteu tan avançats en els 2.0. Probablement a molts de nosaltres, però bé, ho entendreu molt ràpidament. Si volem presentar formalment el projecte Plec 2.0, perquè hi creiem, convençudament, mireu, es tracta d'una forma, un convenciment, una convicció, a una manera de treballar diferent. És un extranet, segurament, de gestió col·laborativa, de gestió del coneixement, de la informació, a l'abast de tots els empleats públics de serveis territorials, amb rols i perfils que caldrà editar i dissenyar, això serà molt important, per tal que tothom pugui desenvolupar la seva tasca més i millor, i en benefici a tots. Podrem gaudir i conèixer la felicitat en el treball. Tots serem una part de la maquinària. No ho entenem. Bé, en el nostre cas es tractarà d'aprofitar de forma col·laborativa els recursos i de gestionar-los plegats per nosaltres i entre nosaltres, per i amb els altres serveis, que puguin tenir interès o que hi siguin subjectes actius i amb la finalitat última que cadascú els gestioni d'acord amb els seus interessos, però sempre encaminats a un benefici comú, que és el de l'organització. Però què guanyarem nosaltres i el grup? No treballarem amb arxius particulars que es miren i no es toquen, o allò de consulta a l'adrecera amb la que nosaltres treballem, que és la millor. Perquè el que haurem de fer és resoldre els nostres problemes, els de tots, sinó que en la major part de les ocasions també seran documents i espais únics i compartits, perquè la plataforma estarà encarada a la col·laboració i la gestió compartida. Aquesta nova manera d'actuar afegirà valor a la nostra feina i a les nostres decisions, des de la més petita a la més gran. Buf! Sí, sí, hem d'educar-nos a aquesta nova manera de treballar. Les TIC no ho són tot. No haurem de fer 5 trucades, no haurem de donar 3 toms per la xarxa, no haurem de qüestionar la informació continguda. Tot haurà de ser a partir d'aleshores autèntic, únic, exclusiu, compartit, col·laborat, eficaç, ràpid, veraç i de qualitat. Ens sentirem orgullosos de pertànyer al col·lectiu, d'ajudar-nos a nosaltres i a la resta. Que simple i que magnànim sempre al mateix temps, oi? M'ho pots explicar de forma més planera? No és res més que aprofitar el que ens pot oferir la tecnologia. Amb ella, gaudirem d'espais d'influència privativa i alhora, en l'espai comú, tindrem prou capacitat i l'obligació de saber donar resposta a totes les qüestions que se'ns plantegen derivades del lloc de treball. No hi haurà barrancs, seran catifes de color vermell, on tots hi serem convidats, o si més no, en coneixerem el camí. No sabeu la de coses que us afecten al vostre lloc de treball, la feina dels companys que estan a l'altra part del passadís, així com la vostra que pot afectar la dels altres. Ho començo a entendre? Crec que sí. Us sentireu més importants dins l'organització. Els nostres objectius de treball adquiriran més contingut, els seus efectes s'expandiran i afectaran de manera positiva la resta de companys. I en el nostre cas, els serveis es tocaran, de vegades s'abraçaran. Tots venim a treballar amb ganes de fer-ho bé. Jo confesso que m'equivoco moltes vegades. En ocasions, per una mala organització, la meva, la de tots, qui sap. Mireu, quan vaig opositar a l'administració de la Generalitat, una cosa que va calar dins meu va ser aquella regla psicològica que perseguia sempre l'administració, que no era altra que actuar amb eficàcia, mandat constitucional de l'article 103 de la Constitució espanyola, i que després, normativa concordant, va seguir dient col·laboració, cooperació en la seva actuació, eficiència al servei dels ciutadans. Això sona molt bé, i tant. Amb aquest instrument estem convençuts que millorarem la nostra gestió. Jo vull ser millor, vull que vosaltres sigueu millors a mi, i li donareu sentit al que feu, perquè treballarem millor i més fàcil. Tots serem millors. Al començament haurem de treballar moltíssim, reduir considerablement el temps i els esforços emprats en respondre a les consultes. Adoptarem la millor de les decisions possibles i en el menor temps possible. Els elements que hi puguin influir estaran sempre al nostre abast. No hi haurà excuses. Reduirem el temps emprat en analitzar, examinar, avaluar, diagnosticar, predir. Augmentarem el nombre d'alternatives en la presa de decisions, adequades i ajustades a les seves eventualitats. En fi, es tracta de millorar els resultats. Deixarem de ser mediocres en alguns aspectes. No haurem de mirar a l'altre costat quan no sapiguem donar resposta. Aquesta nova gestió de coneixement col·laboratiu ens farà donar a conèixer i a conèixer-nos més. Serem més eficaços, més econòmics i, com deia, més eficients. Més feliços, potser, satisfets i amb qualitat. Què? Ens acompanyeu? Voleu fer història? De fet, des de l'entusiasme extraordinari d'en Ferran i de la visió realista d'en Jordi, a mi em toca ser una mica més pragmàtic i dir que no presentem res. Estem presentant una idea. I som conscients de que la presentem amb limitacions que a la vegada són reptes. I jo voldria destacar dos. Una,
que no som experts en noves tecnologies. Cadascú d'aquí som el que som. Jo soc un educador i que treballo al carrer amb xavals i, escolta'm, doncs, entenc de tecnologia poc més enllà de no quedar-me en el nivell d'analfabetisme i intento utilitzar-la en tot allò que és més útil per a la meva feina. Però no som experts i, per tant, necessitarem ajuda per acabar de desenvolupar aquest projecte amb una aportació ingent de coneixement tecnològic, que no el tenim nosaltres. I som conscients, eh? Estic només descrivint el que jo crec que necessitem a partir d'aquest moment, primera. Segona, som una administració en procés de canvi, de la qual ens podem, sens dubte, sentir orgullosos de pertànyer, però som ambiciosos des de la humilitat del nostre espai i del nostre lloc i volem provocar aquests canvis. Però no els podem fer sols, sense comptar amb el vistiplau, el coneixement i la condescendència i el suport de la pròpia administració a la que pertanyem. I per tant, aquest suport l'hem de confirmar. I l'hem de confirmar i l'hem de disposar. I només tenint aquestes dues qüestions, el coneixement tecnològic a partir d'aquest moment necessari i el suport de l'administració, podrem tirar això endavant. En un moment determinat, fa uns mesos, arribem més o menys amb aquestes dues idees que estem dient ara. El suport tecnològic val pasta i no tenim capacitat de decidir per invertir pasta, per tant, deixem-ho de banda, anem a l'altre, necessitem el suport institucional. Potser amb el suport aconseguirem els recursos que després ens faran falta. I comencem a pensar-hi el grup de coordinació i moderadors. Què hauríem de fer, com ho podríem fer per convèncer la institució a la qual pertanyem de que això pot valdre la pena fer-ho? I a més, com ho podrem fer sense disposar de recursos? I bueno, es van posar sobre la taula tota una sèrie d'idees. Es van fer alguna reunió, fins i tot amb gent de fora, i ara estem en aquest moment, com podem aconseguir algo que, permeteu-me recordar, des del primer dia ho teníem claríssim. Com que tractem material sensible amb una administració molt sensible, necessitarem sempre l'acompanyament i ser transparents del que estem fent amb la pròpia administració amb la que treballem. I ja vam preveure en el seu moment la constitució d'una comissió de seguiment i d'impuls per part de l'administració. I ara arribàvem a la necessitat de concretar com podem ajudar a convèncer la nostra administració perquè recolzi el projecte i el puguem fer realitat. I, bueno, doncs, per què no fem un prototip? Ostres, això seria genial. A més, obro un petit parèntesi, ens ajudaria a explicar a la resta de companys què és el que volem fer. Dificultat primera, un prototip val diners fer-ho. I temps de disseny. No podem fer-ho. Per què no fem un vídeo del prototip? És a dir, un vídeo del prototip sense prototip. Encara continua costant diners, això. I esforç de disseny. I algú que tècnicament estigui capacitat per fer-ho. Tampoc ho tenim. Doncs fem allò que sapiguem amb les eines que tenim i sense recursos. I com que alguns que portem un temps en el programa Compartim hem tingut la possibilitat d'aprendre coses que ens han anat bé, recordem que hi havia una tècnica que es ve a anomenar narrativa digital, que és com explicar una història en mitjans digitals. I ens vam posar a la feina i vam fer diverses reunions per dir, però la narrativa necessita un guió, i tampoc som guionistes. Però vam començar a plantejar idees, i d'aquestes idees doncs vam triar una que semblava que exemplificava bastant bé la idea que volem tenir. I vam construir el que s'anomena una narrativa digital, és una història amb mitjans audiovisuals que dura 8 minuts i que d'alguna manera vol explicitar, vol donar a entendre què és el projecte Plec 2.0, quina filosofia el sosté, a on s'inspira i quins propòsits té. I
jo crec que ha anat bastant bé tenir-la, perquè crec que va ajudar amb en Batista a la reunió que abans citava de Montserrat, i per què no dir-ho, des de la humilitat del que no està en la jerarquia ni en la part alta ni en la part mitja, sinó que estic a baix, doncs va permetre que tres persones féssim una reunió a la planta setena, és la de la conselleria, amb una sala bonica, amb dos directors generals. Un es va excusar perquè en aquell moment no va poder venir, però va fer acte de presència al final, la secretària general del gabinet, el cap de l'àrea TIC del Departament de Justícia, i amb el recolzament explícit del secretari general del departament, amb frases com de dir: si el projecte és bo, que tiri endavant. Nosaltres hem intentat construir i dissenyar un projecte que sigui bo, però estem on estem. La idea la tenim, ara tindrem el repte tecnològic, tindrem el repte de concretar el suport de la institució, i alguna idea ronda allà per buscar complicitats que ens ajudaran a superar aquest repte. Aquesta feina serà la de l'any vinent. Veiem la narrativa, d'alguna manera, és com que no tenim el prototip ni tenim el vídeo, tenim una modesta narrativa. I a veure si tot el que avui hem estat parlant d'alguna forma queda reflexada amb això. Sovint em pregunto qui sóc, com sóc, què faig. Veig que hi ha d'altres com jo, però tampoc sé qui són i què fan. Reconec que amb el temps he assolit una forma fruit de les meves característiques, resultat del coneixement, l'experiència, l'esforç i l'aprenentatge. També he après que cal compartir espais, que puc complementar-me amb d'altres similars a mi. He comprovat que junts, amb d'altres com jo, podem construir. Fent cadascú la seva funció, endevinem la capacitat de créixer col·lectivament. Per desenvolupar aquest creixement compartit, han calgut habilitats tècniques per adaptar-nos. També ha calgut un ordre, però sobretot ha estat imprescindible un projecte, una finalitat, un sentit. El temps m'ha demostrat que sense habilitats tècniques ni ordre, alguns han fracassat en la seva funció i amb el seu fracàs han posat en perill el projecte col·lectiu. Però quan la finalitat és prou engrescadora, la majoria ens disposem a col·laborar assolint fites que individualment ens resultarien inviables. Així podem explorar noves formes de cooperar i posar-les al servei de l'objectiu. En el camí descobrirem que hi ha d'altres també disposats a cooperar i compartir l'esforç. D'aquesta cooperació i esforç compartit esdevindran noves possibilitats, es descobriran noves tècniques, s'imposaran nous models. Les noves tècniques aportaran realitats abans inimaginables. El temps m'ha ensenyat que si estic disposat i preparat, si vull cooperar i compartir, si el meu esforç és tècnicament correcte, la meva funció esdevé important, no tant pel que faig, sinó pel que podem arribar a fer entre tots. Aquella obra d'enginyeria no només va permetre vestir d'aigua per beure, cuinar i netejar la ciutat de Tàrraco, uns 1.000 litres per habitant i dia, sinó que a més es va convertir en un element central per la convivència i el desenvolupament. Ves per on?
La tècnica, l'esforç i l'entusiasme de tots va permetre no tan sols satisfer necessitats, sinó que va possibilitar el progrés i benestar dels nostres avantpassats. Hereus d'aquella actitud innovadora, amb la mateixa inquietud per superar dificultats, amb la passió per projectar nous reptes i amb el convenciment de cooperar compartint, neix el projecte Aplec 2.0 Justícia Tarragona. Fa un temps que els serveis territorials de Justícia Tarragona treballen en la idea de posar al servei de l'eficàcia i eficiència professional les possibilitats que ens ofereixen les noves tecnologies. Ben cert és que no partim de zero. Els canvis i transformacions realitzades per la institució els darrers anys han estat notables. Però també és cert que l'ús de les noves tecnologies és desigual i no sempre adequat a les més òptimes possibilitats. És fàcil acomodar-se en la resistència al canvi, costa donar valor real i compromès al treball compartit. El coneixement individual encara és més valorat que el coneixement col·lectiu. Amb el projecte Aplec 2.0 pretenem implementar noves maneres de treballar. Una nova cultura de treball, on el coneixement individual es posi al servei del col·lectiu. Quan la comunicació responsable, àgil i compromesa esdevingui una estratègia necessària. O la informació no sigui considerada poder individual, sinó que permeti l'apoderament general. O l'excel·lència no es valori pels èxits o fracassos particulars, sinó avaluable pel conjunt de serveis. On tothom es pugui sentir partícip del projecte i valorat des del desenvolupament de les seves funcions. On l'aprenentatge i la formació sigui un valor innat cada dia en cadascuna de les nostres activitats. Aquesta nova manera de treballar la tenim a l'abast amb la utilització estratègica, intel·ligent i responsable de les oportunitats que ens permeten les noves tecnologies. El projecte Aplec 2.0 vol esdevenir l'eina que ens condueix en aquest camí. Un entorn tecnològic que ens permeti treballar millor cada dia, desenvolupar més eficàcia i eficiència les nostres funcions, garantint que aquest treball es realitza donant valor al coneixement individual posat al servei del col·lectiu, a la comunicació, la informació, l'ordre, a la participació i a l'aprenentatge. Aquest és el sentit del projecte Aplec 2.0. Disposem del compromís responsable, de l'entusiasme per innovar i aprendre, de la ferma voluntat de ser millors en la nostra funció pública. Però ens cal el vistiplau i el suport de la nostra institució per convertir aquest projecte en realitat. Thank you.
que anem malament de temps. Jo no he sabut conduir millor els espais. La veritat és que no sabia com i de quina manera tallar. Queda l'espai de Cloenda un quart d'hora. Més enllà que l'Anna que diu que està tot dit, és l'espai que els tres caps de servei hem preparat per tancar aquesta jornada. Jordi i Anna, m'acompanyeu?